coses, crec que podem parlar de l'ampliació del bypass de València. Guerra oberta a l'oposició de diversos col·lectius veïnals i la defensa del sector del transport. Ens ho conta Félix Tena. Esta circunvalació és una de les que major volum de trànsit registra d'Espanya, amb més de 100.000 vehicles al dia, quasi un 25% vehicles pesants. L'estiu passat, l'encara ministre de Transports, José Luis Ábalos, va anunciar la licitació de les obres d'ampliació del bypass de València, amb una inversió de vora 144 milions d'euros. La infraestructura preveu ampliar de 6 a 12 els carrils actuals. Què és el que demana la plataforma No Més Bypass? La plataforma No Més Bypass el que demana és la paralització d'aquest projecte d'ampliació del tram de bypass de 29 quilòmetres entre Puçol i Riba-roja, que depredaria el territori, destruiria l'horta i aïllaria les poblacions i els nuclis urbans que estan a una i altra banda del bypass. Estos camions, quan arriben a França, van a unes plataformes i d'ahí les mercaderies passen al tren. I nosaltres el que volem és que tots aquests camions desapareguen i que les mercaderies ja des d'ací vagin al tren. Unides Podem i Compromís han demanat al Congrés que es paralitzi el projecte. La plataforma No Més Bypass recorda que la Unió Europea recomana prioritzar el tren. Contravé directament totes les directrius europees i xoca directament les actuacions necessàries per a lluitar contra el canvi climàtic.